Escolti'm, jo deia, si no surt l'alcalde, que us bombin a tots. Sí, prometo. Prometo per imperatiu legal. Sí, ho prometo. Per imperatiu legal, prometo. Pensar els drets i les llibertats de la nostra ciutat i del nostre país, de Catalunya. Serà una votació secreta. Jaume Collboni. Xavier Trias Vidal de Llobatera. Jaume Collboni. Jaume Collboni. Aquesta presidència proclama que l'il·lustríssim senyor regidor Jaume Collboni i Cuadrado com alcalde, alcaldessa electa de la ciutat de Barcelona. Sé que fer un esforç, sé que fer un exercici de pragmatisme i de realisme m'han donat la confiança, probablement amb alguns motius diferents, però que convergeixen en un fet. Que han cregut que era el millor que li podia passar a la ciutat de Barcelona avui. Han entendrà que a nosaltres no ens semblés bona idea que la formació de Junts, i si em permet, també veient alguns dels convidats i convidades d'aquesta sala que havien convidat, no? Doncs que la convergència del 3% crec que no havia de tornar a l'Ajuntament de Barcelona ni a governar aquesta ciutat. Vostès creen un mal ambient, vostès creen un ambient d'enfrontament, vostès creen una situació difícil. I els dic tranquil·lament perquè jo amb els meus 76 anys, escolti'm, jo deia, si no surt l'alcalde, que us bombin a tots. Fan les coses mal fetes i s'equivoquen absolutament. S'equivoquen tant, que des que he arribat aquí no s'atreveixen quasi a mirar-me la cara.